tarda. Benvingudes i benvinguts a la Fundació Josep Pla una vegada més. Una vegada més, fa pocs mesos ens trobàvem aquí en el 50è aniversari i la sala estava molt plena i una vegada més, al cap de pocs mesos, torna a estar també a rebentar. Ja us vam dir que us convocaríem de nou per novetats que hi haurien i estem molt contents de presentar aquesta biografia de Josep Pla a càrrec d'en Xavier Pla. És un dia important per la Fundació Josep Pla i per tots els planians, ho demostra el fet que sigueu tots aquí, amb aquest interès, amb aquesta obra, que només podem donar les gràcies, Xavier, a la feina que has fet com a patró i com a escriptor i autor d'aquesta biografia i dels altres estudis. També ens acompanyarà avui en Jordi Cornudella, editor que s'ha tingut cura del volum, i la Xènia Diaconova, que conduirà l'acte, perquè no hem volgut fer una presentació convencional, en l'estil d'una glosa, sinó el que ens interessa és que tant l'editor, però especialment en Xavier, ens puguin d'alguna manera destriar les claus i explicar alguns dels temes que puguin ser interessants per vosaltres ara que ja podeu tenir el llibre a les mans. En qualsevol cas, moltes gràcies a tots per ser aquí. I abans de començar l'acte, passo la paraula a la Laura Millán, regidora de Cultura de l'Ajuntament de Palafrugell i secretària del Patronat, perquè pugui donar la benvinguda també i l'obertura a l'acte. Gràcies. Benvinguts a tots. Epa. A veure, aquí se'm sent bé, eh? Benvinguts a tots i bona tarda. Gràcies per ser aquí un dimecres, un dia entre setmana, però l'ocasió s'ho mereix. Gràcies, Francesc, per la introducció que ens has fet. I bé, primer de tot, agrair a en Xavier que avui estigui aquí, que vingui a conversar amb nosaltres, a explicar-nos tot aquest treball que ha fet, a desvelar-nos algunes de les intríngulis que segur que t'has trobat. També doncs, agrair a l'ànima de la Fundació, en Francesc, a la Mireia, a la Marta, que evidentment doncs, ells fan possible que tota aquesta feina tiri endavant. Agrair també a tota la gent que forma part del patronat, ells també posen el seu granet de sorra perquè aquestes tasques, altres activitats i tota la recerca que es fa i divulgació doncs, tiri endavant. I per últim, l'últim agraïment que faig ja és cap a Editorial Destino per haver escollit Palafrugell, per haver escollit aquest raconet de l'Empordanet que era tan especial per Josep Pla per presentar aquí el llibre. Segur que un treball d'aquesta envergadura hagués sigut molt més fàcil presentar-lo a Barcelona, però ho he escollit Palafrugell, ahir el Mas Pla per a fer la presentació a premsa i per tant doncs, agrair-vos que els palafrugellencs puguem ser els primers a tenir aquest llibre a les mans i a conèixer-lo de primera mà. Bé, amb més i escaig estem a Sant Jordi, 23 d'abril, una efemèride també per Josep Pla, el dia de la seva mort, i per tant penso que és de rigor que l'Ajuntament faci girar aquesta data, les celebracions i els actes que es fan per Sant Jordi al voltant de la figura de Josep Pla. Aquesta possiblement és la primera de les activitats que s'engloben dintre del programa de Sant Jordi, la presentació en primícia d'un cor fortí de la biografia de Josep Pla, i d'entre aquestes n'hi ha dues més d'importants. El dia 20 d'abril, dissabte 20 d'abril, s'inaugura l'exposició permanent, la renovada exposició permanent, a la que espero que també hi sigueu tots, que avui fa goig veure aquesta sala tan i tan plena, que és una exposició que està renovada, que és moderna i que encara que conegueu molt bé a Pla, té alguna sorpresa que de veritat veniu-la a veure i acompanyeu-nos el dia 20 d'abril. I el propi dia 23 doncs, hi ha la lectura continuada de l'obra de Josep Pla, ja fa una bona colla d'anys que es ve fent i penso que és important i és un dels actes que possiblement és pioner a Catalunya. No n'hi ha de lectures semblants i que portin tant de temps fent-se, segurament vam ser dels primers. I a més, jo penso que és un acte que no l'hem de perdre i que posa aquest en valor el personatge de Josep Pla. Al final, Palafrugell deu ser dels municipis que més activitat cultural té al voltant de la festa de Sant Jordi, i això no deu ser perquè tinguem moltes llibreries, que no és el cas, segurament és perquè Pla ens ha posat al mapa com a capital literària, no? I això doncs, li hem d'agrair, i penso que fent girar la festa de Sant Jordi al voltant
de la seva figura, doncs és de rigor i és el que ens toca fer. Penso que aquest també és un moment daurat per la Fundació. Com deies, Francesc, fa poquíssim, a finals de 2023, vam celebrar el 50 aniversari. Això simplement ens està dient que ens es posa de manifest que aquesta és una fundació que està molt consolidada ja, que és vigent i que a més té molt de treball per endavant, no? Per tant, animar a tothom a seguir la feina que es fa aquí, a les persones que hi són el dia a dia, en seguir treballant en aquesta línia, perquè és importantíssim que posem a pla en el lloc que li pertoca com un cronista, potser dels millors cronistes que ha tingut el nostre país, i com una persona importantíssima en la literatura universal. Jo no em vull allargar gaire més, heu vingut a escoltar en Xavier, agrair-te de nou doncs tota aquesta tasca que has fet, aquest treball immesurable de recerca de documents, de posar-los en ordre, de treball de camp, d'entrevistes, ara suposo que ens explicaràs una mica tot, i que has acabat resumint amb 1.500 pàgines. Jo no l'he llegit encara, n'hem estat parlant avui a la ràdio una mica, però crec que de la manera que l'has ordenat, no? Aquests capítols o temàtiques, jo crec que és una manera que la fa una lectura plaent, que la fa una lectura que la podem fer al nostre temps, anar endavant, endarrere, no? I que per tant segur que és una lectura que gaudirem, que jo crec que per als palafrugellencs serà bonic retornar a aquest pla més proper, a aquest pla més íntim, amb les seves llums, amb les seves ombres, i algun misteri, a veure si ens soluciones de la seva figura i de la seva trajectòria. Res, moltes gràcies per ser aquí, espero que ens veiem tots el dia 20 d'abril i gaudiu molt d'aquesta vesprada. Bona tarda. Bona tarda. Bé, en primer lloc, moltes gràcies pels que m'heu convidat a formar part d'aquesta taula. Jo, com a planiana vocacional de fa molts anys, estic molt contenta de poder parlar-ne amb dues persones que en saben tant, com és el Xavier Pla i el Jordi Cornudella. I res, crec que podem entrar directament en matèria, si us sembla. M'agradaria preguntar-vos en primer lloc sobre la gènesi d'aquest llibre, també sobre el procés de creació i d'edició del llibre, no? I aprofito també per preguntar al Xavier com s'ha anat modificant la seva relació amb el biografiat a mesura que anava fent el llibre, que suposo que, no, que sí que hi ha hagut alguna mena de modificació, no sé. Vosaltres mateixos. Sí, si em deixes començar a mi primer, Jordi, perquè abans de respondre, doncs, em toca, i ho faig amb molt de gust, donar les gràcies a tots els que sou aquí, i de fet em toca donar les gràcies a molta gent, perquè ja us podeu imaginar que escriure aquest llibre ha estat una aventura, diguem-ne, una aventura personal i una aventura intel·lectual que ha tingut realment més aspectes positius que negatius, i un dels positius és haver conegut molta gent. He pogut conèixer molta gent, he tingut la sort de conèixer encara els últims amics de Josep Pla. He conegut en Josep Martinell, he conegut en Ramon Sala, he conegut en Jordi Pujol, que per sort és aquí entre nosaltres, vaig conèixer en Josep Vergés, és a dir, jo no vaig conèixer en Josep Pla, però sí que vaig conèixer tota una sèrie de gent que hi havien tingut una relació personal amb tots ells, no? I que per tant, encara que potser no es noti en res en concret, però que ja en aquells moments em van dir, tots em van dir, has d'escriure una biografia de Josep Pla, cosa que jo en primer moment em vaig resistir una mica, tampoc gaire, però una mica. I també això, i vaig tenir la sort, he tingut la sort de conèixer altres escriptors, crítics literaris, que havien conegut i tractat molt en Josep Pla. Jo vaig conèixer en Josep Maria Castellet, que va ser editor i amic de Josep Pla i que va escriure un llibre sobre en Josep Pla. Vaig conèixer l'Antoni Vilanova, el gran crític de l'època de Destino, en els seus últims anys de vida. He conegut en Valentí Puig, he conegut en molta altra gent, altres escriptors que havien conegut en Pla i que havien escrit sobre ell, i que per tant
En certa manera, jo vaig entrar en el món de la literatura de Josep Pla també llegint-los a ells, llegint en Castellet. En Fuster no el vaig conèixer, el vaig veure només un dia, però vaig conèixer altres escriptors que havien escrit sobre Josep Pla. I després, doncs, deixeu-m'ho dir també, perquè avui són aquí entre nosaltres i per tant el meu agraïment és infinit, no? Vaig tenir l'oportunitat de conèixer familiars de l'escriptor, familiars de Josep Pla, I per tant el primer que em toca dir és donar les gràcies a la Rosa Vilaplà i a la seva família, a la família Duran, i en Paco Duran, el seu marit, que des del primer moment em van tractar d'una manera, vaja, gairebé com si m'haguessin afillat, vull dir, amb un respecte i amb un carinyo impressionant. I després, doncs, també vaig conèixer a tota l'altra banda de la família Kerl Pla, i sobretot, doncs, a l'enyorat Frank Kerl Pla, el senyor Frank Kerl Pla, nebot de Josep Pla, amb el qual vaig parlar moltes vegades sobre Pla, sobre el Mas Pla, sobre la literatura de Josep Pla, sobre el món de Josep Pla, i que en certa manera va ser una persona que també va introduir-me en un món que era el món familiar, que jo evidentment desconeixia totalment. Tots ells, i també la seva dona i els seus tres fills, que són aquí entre nosaltres, i nets, netes, em van tractar sempre realment amb un respecte, amb una cordialitat, amb una paciència també, no? Perquè jo a vegades deia, el dissabte a la tarda no tindríeu pas una horeta lliure per deixar-me mirar una carpeta, que després d'aquella carpeta eren tres carpetes i aquella hora eren tres hores, no? I jo sempre era per Setmana Santa o per Cap d'Any o pel pont de no sé què, que jo sabia, ells ja sabien que jo de tant en tant trucava per veure si podia anar a consultar coses. I jo, vaja, vull agrair a en Frankel sobretot, perquè realment la seva disposició, la seva conversa, també la seva morrieria, perquè jo crec que Frankel també tenia una certa morrieria, segurament hereva del seu oncle, no? Que a vegades jo li deia, oh, i això, aquest paper, i ell em deia, com que no m'has preguntat, doncs no t'ho he dit, no? Doncs, si no m'ho preguntes jo no et responc, i per tant sempre hi havia vegades també una mica de dir, bueno, aviam, això sí, això no, però això des de quan, no? I ell sempre em deia, si no ho preguntes no ho sabràs, no? Però clar, jo no puc preguntar el que no, que sé que existeix, no? Bueno, hi havia aquí una mica de tracte, però sempre fet amb una cordialitat i amb un suport total. I per tant, encara que ho dic per escrit en el llibre, doncs volia deixar constància d'aquest agraïment a tots vosaltres, perquè gràcies a vosaltres, gràcies a en Frankel, aquest llibre ha estat possible, no? Si Josep Pla és un escriptor que lluitava contra l'oblit, doncs el seu nebot va lluitar contra l'oblit del seu oncle, no? És a dir, conservant els papers, classificant-los, arreglant el Mas Pla, en fi, deixant-nos entrar en els estudiosos, en els editors, etc. Per tant, us vull donar les gràcies i no vull allargar més perquè jo m'enrotllo bastant, no sé si ho heu notat, perquè el llibre té 1.500 pàgines. Jo ja vaig dir a l'editorial que no ho diguessin, però bé, però volia deixar constància avui aquí d'aquest agraïment que evidentment faig extensiu a l'Anna Aguilón, en Francesc Montero, a tota la Fundació Josep Pla i a tota la gent que també de Palafrugell, amb qui he parlat moltes vegades, he vist a la Carme Bonal, a molta altra gent de Palafrugell que m'han ajudat i que m'han fet obrir els ulls també a vegades davant de coses que potser un professor de literatura no forçosament les veia, no? I per tant, moltes gràcies una altra vegada. Per tant, t'havia fet una pregunta. Sí. I la gènesi, que deies, no? La gènesi, més o menys han estat 10 anys de treballar, i a mi no m'agrada els autors que es fan les víctimes o que es victimitzen, és a dir, jo m'ho he passat molt bé escrivint el llibre. He patit o he fet patir a la meva família segurament, però jo m'ho he passat molt bé i per tant no ho tornaria a fer, però m'ho he passat molt bé i ha estat una aventura
apassionant. La Gènesi té dues parts molt clares. Una és l'escriptura, que és molt més breu i molt més recent, i potser menys interessant, no ho sé, en podem parlar també. L'altra és la investigació. És a dir, el dia que jo prenc consciència que els papers conservats, i diem papers perquè és la manera també que utilitzava en Pla i en Fuster, no? els documents, els manuscrits, les cartes, el dia que jo me n'adono que realment Pla, des de molt jove, volia ser un escriptor, i volia ser un gran escriptor, i volia ser el millor escriptor de la literatura catalana, i que ell havia vist que guardar els seus papers, que podia ser un gest que podem ridiculitzar, de mira, és un conservador, fins i tot conserva els papers, o és un garrepa, etc. No, és un gest d'algú que està pensant en el futur, està pensant en la posteritat, està pensant que algun dia algú escriurà una biografia de Josep Pla. Aquell dia jo crec que faig el clic per entendre que realment la documentació era essencial en aquest llibre. I recordo una anècdota que surt de la revista Mirador de 1929. Hi ha un periodista que se'n riu d'en Pla perquè li han dit que en Pla va dient a tothom que guardin les seves cartes, que guardin les cartes que ell els envia, perquè en el futur tindran molt de valor. I els de la revista se'n riuen, volem dir, mira aquest, què es creu aquest, que les seves cartes tindran un gran valor. Doncs bé, ells no les van guardar, però en Pla va guardar totes les cartes rebudes i qualsevol esborrany, factura, bitllet de tren, bitllet de metro, factura d'hotel, rebuts, liquidacions editorials, contractes. Ell va guardar tota aquesta documentació perquè estava convençut que seria un gran escriptor, i que un gran escriptor no només és aquell que escriu molt bé, que evidentment ho és, sinó que també és aquell que domina tots els ressorts de la dimensió pública de l'escriptor. I per tant, aquells papers que ell anava guardant i que jo encara ara no entenc com ho feia, perquè no acabo d'entendre què portava a la maleta quan era a Moscou o a Berlín o a Londres, o perquè clar, o portava 6 maletes, perquè allà hi havia esborranys de novel·les, cartes, documents de tota mena, i per tant aquests viatges ell, quan tornava aquí, ho posava, ho col·locava, ho recol·locava en el Mas Pla o a la casa de Palafrugell. I que per tant la consciència d'escriptor és una constant en aquest llibre. És a dir, és algú que té molt clar que ell passarà la història de la literatura i que hi vol passar com el millor escriptor de la literatura catalana. I això ara, després podem discutir si això va acabar passant d'aquesta manera i si els resultats van ser aquests o no, però ell estava convençut que hi hauria uns biògrafs als quals els faria servei aquesta documentació. I per tant m'ha produït una mica de vertigen pensar que potser pensava en mi, no? És que... I per tant també m'ha produït vertigen pensar com se'n devia enfumbre de mi, perquè a vegades crec que s'enfumia del mort i de qui el vetlla, no? I el procés d'edició? Segur que diria que... Perdó, que em vas a parar amb aquest totxo, que sí. No, però estaria molt content, em sembla. Vull dir que aquella aspiració seva a tancar l'obra completa amb un volum de biografia, d'aquest és dos volums d'obra completa. Sí. Vull dir que està molt bé. I el procés d'edició, Jordi, com ha anat? Bé, el procés d'edició ha estat... puc dir el mateix que ha dit en Xavier, jo m'ho he passat molt bé, m'hi he divertit molt. No passa gaire sovint. A la vida d'un editor hi ha molts llibres que et fan molta il·lusió, però cada llibre és especial i a la seva manera. I una biografia d'aquest calibre, amb un escriptor tan important com Pla, que a més forma part d'una manera inherent
de la mateixa editorial que publica aquesta biografia, és a dir, que Pla i Destino des de l'any 65 són una mateixa cosa, i de fet és que és l'editorial que acaba donant la forma definitiva al somni de posteritat de Pla, és a dir, Pla en algun moment en vida que s'imagina a si mateix en el format de la Pleiada amb llums de color vermell, per tant s'està imaginant l'obra completa que finalment després va tenir, perquè va pactar amb en Vergés perquè aquesta obra es fes així. És a dir, que una mica totes les peces encaixaven. Per tant, des del punt de vista de la satisfacció editorial, participar en una obra tan poc usual com aquesta és una satisfacció enorme. Però és que a més ha estat entretingudíssim. Ja fa molts anys que amb en Xavier, en Francesc, l'Anna, etc., molta gent, però amb tots els implicats, diguem, al voltant de la càtedra Pla, que hi participem des de grup 62, tenim, vaja, el tema de conversa recurrent és Pla i l'edició de Pla i què fem i com no fem. Amb en Xavier hem parlat 50.000 vegades, i ara deu fer, ara no puc precisar, però deu fer un parell d'anys, potser no tant, un any i mig o així, que van començar a arribar els primers capítols, encara temptatius i desordenats, sí, sí. El llibre està molt ben endreçat, però en Xavier no l'ha escrit començant pel començament i acabant pel final. I el procés ha estat aquest, on en Xavier anava fent i anava enviant capítols i anava tenint el feedback, i fins al final de tot, jo no he vist ell tenia l'arquitectura completa al cap, però els pilans de la catedral i tot això ho hem anat veient, però la construcció sencera és molt, molt, molt d'última hora. Vull dir que és un llibre fet, l'hem vist créixer com si fos un ésser viu, que s'ha anat fent i ha acabat sent una criatura, diguem, revingudeta. Això també s'ha de dir, però està molt bé, em sembla. Parlem del títol, si us sembla. Sí. Aquest cor furtiu, a què fa referència? D'on surt precisament aquest sintagma? Sí, sí. Va ser motiu de força, no discussió, però sí reflexió, de com podríem trobar un títol per descriure un personatge tan complex i gairebé indescriptible, no? En molts sentits, no? I jo volia que hi hagués un subtítol, i amb en Jordi de seguida el vam trobar, que fos Vida de Josep Pla, no biografia, de fet, sinó vida, és a dir, el llibre havia de tenir vida, el llibre havia de tenir un alè personal, havia de tenir un pàlpit, i havia d'haver, doncs, una mica això que deies tu ahir, Emili, no? Guerra i pau, sexe i amor, violència, una mica de tot, i literatura per descomptat, no? I per tant el subtítol és Vida de Josep Pla, no biografia, perquè es tractava de poder transmetre la vida d'una persona, no? Jo he volgut fer la biografia d'una persona que, clar, conscient que aquesta persona és un gran escriptor, evidentment, però no volia fer la història dels seus llibres, que també en parlo, lògicament, o la història de la política, que també en parlo, però volia que fos la vida d'aquesta persona, o si més no, una interpretació de la vida d'aquesta persona, perquè jo no pretenc conèixer en Josep Pla, i crec que cap biògraf pot pretendre arribar a conèixer una persona, no? Jo ja amb prou feines em conec a mi mateix, i la meva parella i els meus fills ja són una incògnita, és que no ho sé, vull dir, per tant, un home que va morir fa 43 anys, no puc dir que el conec, però sí que puc interpretar amb les dades que tinc la vida d'aquesta persona. I el títol, el sintagma, d'una banda, jo vaig estar dubtant molt, no? Perquè sempre pensava, Pla és un escriptor molt visual, no? Els ulls són molt importants, li agrada el paisatge, el mar, mirar el mar, no? Intentar trobar un sintagma sobre, a partir de l'ull i la mirada. Però un dia finalment vaig pensar que no, que el que en realitat m'interessava d'en Pla era el cor, no? El cor que batega, i que és el motor d'aquesta persona, i que en la seva literatura, tots els lectors i lectores ho sabem, no sol parlar gaire del cor
ni de la sensibilitat ni de l'impuls líric, per dir-ho així, no? I que en canvi, a mesura que m'anava endinsant en la documentació, anava veient que aquí hi havia una persona que realment, lògicament, com tothom, doncs estimava molt i era molt estimat també per moltes persones, i que potser la imatge que teníem d'ell era una imatge externa, no? Molt bé, doncs d'un home misàntrop, antipàtic o de vegades doncs cínic o no sé, així, eh? I per tant centrar-ho en el cor. I a més hi ha una cosa que, bueno, que es van sumant una mica les capes metafòriques, no? És un home que sempre va tenir molt bona salut, però va tenir tres atacs de cor. Hi ha tres moments, i sobretot l'any 72, que té un atac de cor que passa tot sol, tota una nit en el Mas Pla, i que després em fa un escrit, que és un infart de miocardi, que és un dels escrits més interessants de Pla. I hi ha un moment que un metge amic seu, el doctor Pompeu Pascual, li diu: és que tu has tingut una trombosi coronària. I Pla diu: home, trombosi coronària, diu, és un nom bastant bonic per la meva malaltia, eh? Diu, em falla el cor, tinc un problema amb el cor, no? I per tant, lligant una mica aquestes dues coses, em semblava que valia la pena posar sobre la taula el fet que un dels motors de la vida de Pla, lògicament, és una persona humana, com tots nosaltres, no? Encara que ell ho intentés portar de manera furtiva, era tota la seva vessant personal, de relacions personals amb la seva família. Si vols en podem parlar d'això, perquè la relació amb la família és interessantíssima i important, o la relació doncs amb les dones amb qui va tenir relacions. I a més furtiu també m'anava molt bé, perquè a Pla li interessa tot el que és furtiu. Li agraden els caçadors furtius, la pesca furtiva, el contraban, el món clandestí, el joc, la rere botiga de les tavernes on es feien partides de pòquer i on una vegada perd tots els diners, i en fi, hi ha tota una trajectòria de Pla i el joc, com dèiem ahir, no? És a dir, que tot el que és furtiu en Pla li interessa bastant, o molt. L'interessa més, em sembla, que no pas la vida convencional. L'interessa tot el que queda una mica amagat, clandestí, i fins i tot penso que literàriament la furtivitat, si és que existeix aquest concepte, doncs també lliga, no? Estem parlant d'algú que publica un dietari que ell diu, el Quadern Gris, ell diu que és el seu dietari de joventut, no? I molta gent s'ho va creure, però en realitat ens estava enganyant, en el sentit que és un dietari escrit i reescrit després, no? Per tant, un cor furtiu, que potser al principi ens va sobtar, doncs a mi al cap de 24 hores ja em va semblar que la biografia havia de ser un cor furtiu. I acabo amb això perquè veig que hi ha la Dolors Oller aquí, i estic molt content perquè ja sap tota l'admiració que tinc perquè va ser professora meva de literatura, però la Dolors Oller va publicar un article que el situen a la biografia fa molts anys, i que és un article que posa l'interrogant en el centre del problema, si és que hi ha un problema, de la vida de Pla. I l'article es deia Josep Pla o el sacrifici a la raó. I la Dolors Oller plantejava que hi havia un pla líric, un pla sensual, un pla que s'emocionava no només davant de veient el mar o veient un paisatge, sinó de vegades sentint uns versos de la Divina Comèdia. I ella es plantejava: per què en Pla no ha treballat o no ha mostrat més aquesta faceta lírica de la seva literatura? I realment tampoc tinc una resposta, no? Perquè Pla té com uns prejudicis antiromàntics, i quan veu que s'emociona massa, doncs després sempre sol haver-hi un adjectiu que és com una cosa, no? que et fa tornar a la realitat. Per tant, un cor furtiu, diguem-ne, que ens donava les diverses capes metafòriques per a intentar entendre una mica millor la persona de Josep Pla. Uh-huh.
Doncs mira, la teva explicació, Xavier, em va molt bé per fer una pregunta que fa molt de temps que tinc ganes de fer-vos. I amb tota la ingenuïtat del món, en el bon sentit del terme, perquè és un tema que m'interessa personalment, perquè sóc admiradora d'en Pla, però també de Gabriel Ferrater, i m'interessa molt la relació Pla-Ferrater, que pel que he pogut tastar del llibre, no? Que lamentablement no l'he pogut llegir sencer, però sí que he llegit el tros que parles de la relació entre Pla i Ferrater i cites moltes coses, no? però hi ha un parell de, no? de frases de Ferrater que sempre m'han inquietat, m'han intrigat, no? Que són precisament les crítiques, les poques crítiques que Ferrater fa a Pla, no? O sigui, hi ha un munt d'elogis i hi ha un munt d'apreciacions positives que pesen molt i que a més sempre estan molt ben justificades, no? Com és en el cas de Ferrater, però hi ha dos que jo conegui, no? Per una banda, en una de les conferències recollides a curs de literatura catalana contemporània, hi ha un moment, a més una frase posada entre parèntesi, no? Clar, és una transcripció d'una conferència, per tant aquest parèntesi també és una llicència, no? Sí. És una frase posada entre parèntesi que diu l'únic, no, ara faig una paràfrasi, no? Però la seva reticència, la intimitat és l'únic que impedeix que Pla sigui un autor de nivell europeu, no? I després un altre escrit de Ferrater que jo no coneixia i que el vaig descobrir al llibre Papers sobre literatura, l'última entrega que també va curar el Jordi, bueno, sona una mica graciós, va curar el Jordi, no? Estava malalta i el Jordi la va curar, però bé, a cura d'en Jordi Cornudella. Doncs m'he trobat unes frases encara més desconcertants, interessants, i que les volia compartir amb tots vosaltres i també preguntar-vos a vosaltres que en sabeu molt què en penseu, no? Que, primer, si el que diu aquí és el mateix, si fa referència al mateix o no, no? Perquè diu la seva única, això és una enquesta, no? Un qüestionari sobre Pla de destino, no? De quin any? 67. Doncs bé, diu no, després de cantar les excel·lències de Pla, la seva única manca greu, Pla la comparteix, si fa no fa, amb tota la literatura catalana moderna. Sobretot, i algunes coses de Maragall i de Mercè Rodoreda són potser les úniques excepcions. I ara ve la manca greu en qüestió. És l'excés de pudor i fins de covardia en l'ordre de l'expressió moral personal. Recordem Pavese, que s'assemblava tan a Pla en molts aspectes, però que s'havia deixat marcar pels àcids de Baudelaire. A mi em fascina, diguéssim, la música d'aquest passatge, però no acabo d'entendre la lletra. Per tant, o sigui, són unes quantes preguntes. Això de l'expressió moral personal, és a dir, l'excés de pudor i fins de covardia en l'ordre de l'expressió moral personal, ve a ser el mateix que la reticència a la intimitat o no? Jo crec que sí, i crec que està pensant en Girona, crec. Eh? En el Girona. Sí, crec. Sí? Sí, és a dir, que són maneres de veure les coses que no cal dir, que ho va dir Gabriel Ferrater, també ho he dit Joan Ferrater en alguna ocasió, però tenen molta autoritat, però no cal pas que hi compreguem. Mm-hmm. Però la idea una mica seria que en mans de Thomas Mann, per dir alguna cosa, en una història com la que explica Pla a Girona, els motius pels quals ell és expulsat de l'escola i etc. haurien quedat explicitats davant dels ulls del lector, eh? Uh-huh. És a dir, que Pla hauria explicat en unes altres circumstàncies, si hagués estat una altra mena d'escriptor, si no hagués tingut aquest suposat pudor, hauria explicat més del que acaba explicant. Jo no, això és el que jo entenc que deia Ferrater. Amb el Xavier hem parlat alguna vegada d'això. Uh-huh. També, eh? També és veritat que en la correspondència amb en Cruzet hi ha un moment que es deixa entendre que en Pla, quan redacta justament aquest final de Girona, té molt en compte la censura, per tant que el llibre ha de passar la censura, que ja segons què que se suposa que no ho pot dir, i fins i tot sembla entreveure's de la correspondència que hi havia una altra versió, que en alguna versió que no és la finalment publicada,
la cosa és més explícita, no ho sé. En qualsevol cas, vaja, no sé, això tu, Xavier, com ho veus, però no sé si aquest retret avui continua tenint la vigència. Vull dir que és un retret que a mi també em sona molt a anys 60, en un moment de buscar molt diguem l'estripament de la convenció burgesa, aquesta mena de coses, no ho sé. Ostres, aquesta pregunta és per fer una tesi doctoral, que jo no faré. No, pot ser un haiku. Sí. No, a mi em toca potser contestar des d'un punt de vista més anecdòtic i relacionant-ho amb la biografia. Abans parlava amb la Mireia, no? La Mireia em deia, ostres, el primer capítol m'ha deixat molt parat. Bé, si voleu us explico una mica el primer capítol de la biografia, perquè jo el que no volia era començar la biografia dient Josep Pla i Casadevall va néixer el 8 de març de 1897 a Palafrugell, era fill de... Jo no podia començar així, perquè primer tots els lectors ja ho saben, perquè en Pla ho ha dit i repetit tantes vegades que començar per aquí era absurd. Aleshores jo començo d'una manera que a vegades hi ha gent que em diu, ah, però així és, la biografia comença més tard. Dic, no, començo a la primera pàgina, això sí. I començo estirant un fil d'una faceta d'en Pla que jo no havia vist mai destacada, però que la diu ell mateix. En Pla diu que li agrada portar roba d'altra gent. I això és una mica singular. És a dir, ell diu que no dona importància a la roba, i cosa que no és ben bé certa, perquè sí que hi dona importància, la boina, evidentment, però moltes vegades porta roba del seu germà. El seu germà, quan deixa de fer servir un vestit, li passa, no? I en Pla el fa servir com si fos de segona mà o reciclat, però a més en Pla ho sol dir, no, és que aquest vestit és del meu germà, o d'en Josep Vergés, i això en Josep Vergés ho va explicar moltes vegades, que quan ell ja deixava de portar una gabardina o un impermeable, llavors els passaven en Pla i en Pla els portava durant un temps, no? I també vaig veure que de cop, no sé, a vegades per cobrar un article deia, no cal que em pagueu, regaleu-me aquesta americana. És a dir, que li agrada posar-se roba dels altres, que és una manera una mica metafòrica de parlar de la seva literatura. És a dir, a vegades porta un abric del seu pare que va trobar en un armari del mas, no? Un abric rònec, no? A vegades va vestit com un pagès, realment, com un pagès, sembla un pagès. A vegades va vestit com un dandy, no? amb un chapeau melon i un mocador, i va vestit com un dandy. És a dir, es transforma a través de la manera de vestir, i segur que tots heu vist fotografies d'entrevistes amb en Pla en pijama, desperrucat, sense afaitar, o amb un batí, com si no li preocupés gaire el seu aspecte exterior, o justament el contrari, com si fos molt conscient de l'efecte que podia crear en els altres aquesta mena d'aquesta estranyesa de posar-se roba d'un altre. Clar, escriure no és també en realitat posar-te roba d'un altre, és a dir, crear-te un personatge. I a més, clar, de tot de cop em vaig adonar que la metàfora del vestit, que no era ben bé el meu primer objectiu, donava per molt, no? Perquè a les cartes, constantment, que si enviem tres camises, que si no sé què, que si em falta els mitjons, constantment, les cartes constantment s'envien roba amunt i avall, amb la família. I la metàfora, clar, té també una significació política. En Pla es canvia de camisa diverses vegades. Canviar-se de camisa, no? És a dir, ara em poso aquesta camisa, ara em poso l'altra camisa, com si quan porto aquesta camisa d'aquest color ja em converteixo en una altra persona, en un altre personatge, no? I bé, a mi em va semblar que podia tenir una certa gràcia començar amb aquesta cosa tan singular d'en Pla, que a més és de tota la vida, des de jove fins a gran, juga amb la manera de vestir i amb l'efecte que això provoca en els altres. I que, per tant, quan tu l'estàs veient, tu estàs veient aquell pagès, no? I realment tens la sensació que és un home de la terra, no?
però tots sabem que en realitat de pagès en tenia molt poc, i que era un periodista cosmopolita que havia llegit Joyce i havia llegit Proust i havia anat a tots els museus i havia anat a Moscou i a Berlín i a Londres, i que per tant quan més autèntic et sembla, quan més autèntic et sembla un home arrelat a la terra, en realitat més t'està fent veure que és un pagès, no? I bé, això ho lligo una mica amb la reflexió de Ferreter, que clar, no sabem tampoc si havia llegit el quadern gris aquí, no acaba de quedar, sí, sí. No, l'havia llegit, sí, però, sí, sí. Però és estrany que faci aquesta reflexió després de llegir el quadern gris, no? Però clar, el que no havia llegit Ferreter són coses que nosaltres hem llegit els últims anys, per exemple, cartes privades, dietaris inèdits que hem anat publicant, on Pla sí que parla d'ell mateix, eh? Ara, és un murri, quan clar. Més... Quan més et sembla que està parlant d'ell mateix, moltes vegades més ficció és, més reconstrucció literària és. I això jo ho trobo fantàstic, és a dir, trobo que és el misteri de la literatura i és una de les coses més atractives d'aquest escriptor. Clar, clar, però quan Ferreter diu reticència a la intimitat, és la intimitat de Pla o la intimitat en general? Què en penseu? Jo penso que és la de Pla, perquè en realitat... el tic en això Pla és exactament com Montaigne, eh? El tema de la seva obra és ell, sí, això, sí. Parli del que parli, clar, clar. Com Montaigne parla dels polzes i la significació del polze en l'imperi romà, i està parlant de Montaigne, eh? A Pla li passa exactament el mateix, per tant si Ferreter ho relaciona, i Ferreter havia llegit molt bé Pla i de sempre i des de molt jove, aquesta reticència a exposar la intimitat ha de ser la intimitat del mateix Pla. Jo també això ho lligaria, si de cas, amb un que sí que té a veure amb el pudor, segurament, eh? Amb un fet indiscutible que et dona molt de joc en aquesta biografia que ha fet en Xavier, que és el fet que de la vida sentimental de Pla, en l'obra de Pla no n'hi ha pràcticament cap rastre. Hi ha un petitíssim rastre a molts anys vista, eh? De l'Ali Herskovits, però de les altres dones de la seva vida, i que en molts casos no van ser relacions ocasionals, sinó que eren parelles que van durar una llarguíssima temporada, en un escriptor que és un escriptor en molt bona mesura autobiogràfic, ni tan sols les esmenta. Això és reticència respecte a la pròpia intimitat, sí. Em sembla, clar, clar, clar. Clarament. Perdó, puc dir una cosa que no té res a veure, però és que m'hi has fet pensar, que la frase amb què no comences la biografia, que és Pla va néixer, no sé què, sí que hi és en la biografia, sí. I és l'última frase de la biografia, sí, és l'última del llibre, sí. Del llibre no ben bé, bueno. Perquè en realitat tots els llibres de Pla des de l'any 25 durant 40 anys, almenys fins a l'any 66, tots sense excepció comencen amb un text que es diu Quatre paraules, i que és un text d'exposició d'intencions de Pla, és com una mena de pròleg, eh? Aquí també hi ha unes quatre paraules, però venen després de la frase inicial, eh? Per tant, en Xavier, diguem, ens ha construït el llibre una mica al revés, al revés, eh? Que, sí, que és una cosa que ho volia dir, només, evidentment és una cosa que fa gràcia, diguem, però no és que faci gràcia, és que delata un dels trets que em sembla que són importants d'aquesta biografia, i és el fet que no és únicament una biografia de Pla, que ho és, sinó que a més és un llibre per llegir a la gent que li agrada la literatura, és un llibre fet per algú que sap molt bé en què consisteix la literatura i que fa literatura, perquè fer biografia, com fer tantes altres coses, també és fer literatura, i em sembla que d'això, Xavier, te n'has sortit la mar de bé. Perdó, tanco el parèntesi. Molt bé. I la relació amb Segarra és una altra cosa que m'interessa personalment. Perdoneu, jo ho porto al terreny que més m'apassiona personalment, no ho puc evitar. Així t'escolto més atentament. La relació amb en Segarra, clar, és a dir, en Pla vol ser el millor escriptor de la literatura catalana. Uh-huh. I està disposat a vendre's l'ànima al diable, si cal. I jo, és un dels capítols que he titulat Vendre's l'ànima al diable. És a dir, en Pla està disposat a coses que potser altra gent no estarien disposats a fer. O sigui, en Pla, per poder escriure,
es ven l'ànima al diable. Això el primer que ho diu és Carles Riba, el 1927. Pla és un personatge fàustic, es ven l'ànima al diable. Políticament, això és clar, però literàriament. I aleshores, literàriament també. Amb en Segarra, clar, ja et veig, esclar, ostres, Xènia, molt, portem dues preguntes. Que donen no, molt de no són fàcils, eh? En Pla és molt injust amb en Segarra. Potser perquè li pot fer la competència. Perquè tots dos, en Pla, en Segarra primer de tot és un poeta, no? I és un gran poeta, en Pla no. Però en Segarra també fa periodisme literari, també és corresponsal a Berlín, també escriurà unes memòries, i per tant en Pla s'enfum d'en Segarra, sempre. I jo tinc la sensació que en Segarra no s'ho prenia bé, cosa que encara incitava més en Pla a fumar-se'n d'ell. Perquè en Pla, jo crec que hi havia gent que acceptava la ironia planiana, l'acceptava com un joc social, i em fa l'efecte que en Segarra no li feia gràcia, cosa que fa que en Pla encara insisteixi. I potser doncs podem parlar dels homenots. Clar, en Pla publica mitjans anys 50, comença a publicar uns retrats biogràfics que anomena homenots, i allà hi ha diversos homenots que són bastant cruels. L'homenot amb l'Estelric és molt cruel, és molt bo, és boníssim, sí, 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 però és molt cruel. L'Estelric ja s'ha mort, i per tant en Pla, diguem-ne que hi ha unes quantes ganivetades, no? I l'homenot amb en Segarra és molt injust, perquè no parla del periodisme, no parla de l'aperitiu i el cafè copa impuro, no en diu res. Bueno, diu que pixa versos. Bueno, que pixa versos, sí, sí, clar. A mi em sembla un gran elogi. Sí, i deixeu-me, acabo. Això dels homenots té... Vaig trobar tot una de les gràcies de la... No, és a dir, potser us podeu pensar que tot és molt erudit i molt literari, però, i ho és, perquè Pla és un gran escriptor, però una cosa molt, molt, molt bonica, i que jo he pogut estirar diverses vegades, és que hi ha molta gent que escriu cartes en Pla. Lectors i lectores, moltes lectores. Però molta vol dir molta. Moltes, sí, molts i moltes. Molts milers. Molts milers de... Gent que des dels anys 20 ja el llegien al diari, dels anys 30, i després dels anys 40, 50, 60, a la revista Destino, i que són gent que escriuen una carta en Pla perquè m'ha agradat molt aquest article, o no m'ha agradat gens, o m'agradaria venir-lo a conèixer, o dones que estan enamorades, també, dones que estan enamorades del Pla públic, del Pla que escriu. I vaig trobar una senyora simpatiquíssima i molt intel·ligent. Ah, i perquè en Pla sempre contestava. O gairebé sempre. Sí, sí, sí. En Pla contestava els seus lectors i es treballava el lector un a un. Un a un. I hi ha una senyora que li diu, escolti, això dels homenots, diu, està molt bé, diu, però clar, no hi ha cap dona, no? No hi ha cap dona. Què passa? Que no hi ha dones que hagin fet res per Catalunya, no? Perquè els homenots són... les grans persones que han treballat per la cultura catalana, no? Historiadors, artistes, arquitectes, pintors, escriptors. I aquesta senyora que li diu, miri, vostè hauria de fer uns llibres que es diguessin senyorasses. I ja li faig la llista jo de totes les senyores importants que hi ha a Catalunya i que ha de fer i que hauria de fer uns homenots. I esclar, en Pla li respon de seguida i tenim l'anada i tornada, no? En Pla el primer que li diu és, home, si són homenots no poden ser dones, no? És a dir, homenots són homes, no? Però llavors fa dos articles a Destino molt divertits que es diuen Les senyorites d'este país. Les senyorites d'este país. On ell explica que ha rebut aquesta carta i que ell que no es considera un misògin, però que es troba que s'ha mogut en un món d'homes, en un món masculí, i que no coneix cap dona, i que a més no s'atreveix a fer el retrat biogràfic d'una dona, i que per tant doncs, llavors fa un elogi de les senyoretes d'aquest país, etc. No? Però és curiós com els homenots, que en principi només són unes biografies, no? En realitat, com deies tu ara, Jordi, no? Sempre continua parlant d'ell mateix. I les ganivetades amb en Segarra, el que sap greu és que les fa quan en Segarra ja s'havia mort. Però Segarra no devia suscitar
enormes amistats entre el gremi dels escriptors, perquè hi ha una altra cosa que és una ganivetada, que és el pròleg que fa Foix allí a l'obra, la reedició immediatament després de la mort de Segarra, que he estat esperant 40 anys i ara que no hi ets, finalment ho faig i en públic. Vull dir que Segarra devia suscitar ànims de revenja, no sé per què. Déu-n'hi-do. Bueno, doncs bé, després de parlar de dos escriptors importants, no? Parlem del Quadern Gris, us sembla? Què fa que el Quadern Gris sigui el llibre més celebrat, no? De Pla, el més important segons tanta gent? Què és el que singularitza aquest llibre, no? I també una altra cosa relacionada amb això, que sí que també he llegit a la biografia, no? Que tot i que rep moltes ressenyes positives, no? I bueno, molta gent es declara de seguida entusiasta del Quadern Gris, segons explica el Xavier a la biografia, el Pla no està mai content i diu que l'han celebrat per unes raons equivocades, per raons banals, i que no han sabut veure-hi alguna cosa que hi és, però clar, quina cosa és aquesta, no? O què és el que Pla hagués volgut que se li reconegués en aquest llibre? Tercera, No, que consti que són coses que m'interessen. Ja ho sé, ja. Però això que dius de la insatisfacció és general en tota la seva vida. I això és un tret que jo tampoc no acabo de saber interpretar. Pla sempre està insatisfet. Sempre està insatisfet. En primer lloc, està insatisfet d'ell mateix. Ell té una visió molt negativa d'ell mateix, molt negativa d'ell mateix. Ell sempre considera que no ho ha fet prou bé, que no ha estat a l'alçada, que no s'ha fet allò que s'esperava. Diu que la seva obra no té res a veure amb tota la il·lusió que m'havia fet jo de jove. Està molt, molt insatisfet i viu sempre en aquesta contradicció. És un home molt contradictori. Però també, si m'ho deixeu dir, ostres, visquen les contradiccions, no? Vull dir, no és un home d'una sola peça. No és un home coherent, és un home força incoherent i ple de contradiccions. Vol i dol, sempre vol i dol, no? I sempre és un cul inquiet, sempre es mou, va cap aquí, va cap allà, es cansa de tot, sempre està insatisfet, no? I per tant, la insatisfacció que tu deies de quan llegeix les crítiques del Quadern Gris, home, jo ho remarco perquè són sorprenents. Jo em vaig dedicar a fer una mica de repàs de què van dir els crítics quan es va publicar el Quadern Gris. I és, perdoneu per la paraula, és brutal. Un diu, és com Balzac. No està malament. No està malament. Un altre diu, és com Lucreci. El de Natura Rerum. Sí, de Rerum Natura. De Rerum Natura. L'altre diu, és el nostre Proust. L'altre diu, és un Montaigne que ha llegit Conrad. A veure, són uns elogis immensos. I en Pla diu, no han entès res, tot això que diuen fa petar de riure. La meva biografia està plena d'interrogants. Què esperava? Què volia? Quina mena de lectura pensava que tindria el llibre, no? Sí, digues, Jordi. Jo crec que el teu capítol del Quadern Gris, que és un capítol amb quatre apartadets, és un capítol esplèndid, és el més curt del llibre, diguem. Sí. Però és un capítol realment esplèndid i em sembla que la gràcia està justament en com tractes aquesta qüestió, és a dir, no com la tractes, perquè és una qüestió de fet intractable, sí, però com la deixes oberta davant dels lectors. La sensació que fa és que Pla realment amb el Quadern Gris sap que ha donat el do de pit, que de fet és una cosa que no és estranya, perquè des del primer projecte de Selecta, és a dir, abans de les obres completes de Selecta, des del començament de Coses Vistes, la idea d'obrir la seva obra i el concept com un desplegament d'una colla de llibres que en realitat són una unitat, i l'inici d'aquesta unitat, primer són Coses Vistes, després són Primers Escrits, però en realitat des del començament sí. És el Quadern Gris, el Quadern Gris quan encara no existia.
Aleshores, quan aconsegueix posar la pedra basal de tot l'edifici, que és publicar el quadern gris, clar, qualsevol... Ell, jo crec que és per primera vegada a la vida, em fa la sensació a mi, i em fa aquesta sensació després de llegir-te a tu, està satisfet del que ha fet. És a dir, que amb el quadern gris pensa, ara sí, ara l'he encertada. I clar, davant d'això, qualsevol elogi li devia sonar poc. Què més pots dir? Que era com la suma de Shakespeare, Dante i Homer. Bueno, potser sí, no? Però... potser hauria estat excessiu, no, no ho sé. Però clar, el quadern gris, del qual hem parlat tant, o s'ha parlat tant, però sempre recomano la lectura perquè és un llibre que és un clàssic de la literatura europea, per mi, què explica? Explica, és la història del naixement d'un escriptor. Tu pots llegeixes aquest llibre i veus com neix un escriptor. Per això és el primer volum de l'obra completa, perquè és allà on tens l'aprenentatge de l'escriptor, les seves pors, les seves angoixes, les seves timideses, les seves primeres provatures que no li agraden, les estripa, torna a començar. És a dir, és un llibre que per mi és com un, bueno, això, uns anys d'aprenentatge. És a dir, tu veus allà un aprenent d'escriptor que a mesura que vas llegint el llibre veus que s'està fent un escriptor, no? I per això és la gènesi de tot. Per això és el primer volum de l'obra completa, que les obres completes no solen anar així. Les obres completes solen recuperar llibres ja publicats, no? I ell dona un llibre que no és inèdit, ni molt menys, però com a llibre és inèdit. És la primera vegada que els lectors el llegeixen, no? Però fixeu-vos la morrieria i allò de portar la roba dels altres, no? En Pla li diu a la Montserrat Roig, li diu a l'entrevista famosa, ai, senyor Pla, m'ha agradat tant el seu dietari, és tan interessant. I en Pla diu, és el meu dietari de quan era jove, no? Diu, no té més importància, no? Passi, no? I clar, és una de les idees del llibre, no? I és això de portar la roba dels altres. Ell, la tendència és que ens pensem que el Josep Pla, que el protagonista del quadern gris és en Josep Pla jove, no? Que en Josep Pla era així, que ja era així, diguem. Sí, sí, sí. Però en realitat és una construcció literària, no? I per això és que costa una mica a vegades d'explicar, però em sembla que ho he aconseguit, no? Que el Josep Pla que veiem en els llibres no és ben bé el Josep Pla home que retratem aquí. De fet, hi ha una mica, hi ha com una distància entre el Josep Pla home i el Josep Pla escriptor, com si l'escriptor fos una versió millorada o sublimada d'ell mateix. Sí, sí. Per això hi ha gent que diu, oh, és que en Pla era un egoista. Bueno, un egoista, perdona, era d'una generositat, algú que ens ofereix 45 volums d'obra completa, el veig d'una generositat total, no? Oh, és que en Pla era molt conservador. Bueno, molt conservador, però segons com era molt més modern i molt més progressista que la gent de les esquerres, no? Oh, és que en Pla era un gourmet, li agradava molt menjar, no sé què. Bueno, doncs tothom ens diu que pràcticament no menjava. És que, i que es feia una truita a la francesa i avall, no? És a dir, ara faig una mica de broma amb això del menjar, no? Però ja, el Josep Pla mitificat, automitificat en el quadern gris, no és ben bé el Josep Pla de la biografia. Jo en la biografia crec que veureu un Josep Pla molt més angoixat, torturat, dubtós. I no solament, Xavier? Perquè també, vull dir, que ensenyes aquest Josep Pla, sí. Però també ensenyes el Josep Pla del caos, sí, sí, sí. Que és d'aquests anys, que és un Josep Pla deixat anar. Sí, diguem, sí, sí, sí. No, és a dir, un Josep Pla que fa caligrames de Salvat Papasseit, eh? I que amb els amics es reuneixen, sí, per fer una mena de bromes que hi sonen aquí. Sí, eh? Sí. Bé, que una de les, em sembla, aportacions interessants que hi ha en la vida, n'hi ha moltíssimes, però aquesta ho és molt, perquè justament ningú havia sentit a parlar mai d'un grup que es digués el caos, eh? que jo sàpiga, vaja, jo almenys segur que no, fins que tu n'has parlat aquí. I és el Josep Pla d'aquell moment, és a dir, que correspon exactament amb el protagonista, per edat, amb el protagonista del quadern gris, però que en el quadern gris tota aquesta part queda
completament oblidada. No interessa. No, clar, no interessa. El grup del CAOS són un grup d'estudiants que estudien a la facultat a la Universitat de Barcelona i n'hi ha un que té un pis al carrer Consell de Cent, Enric Granados, i és un pis d'estudiants, i a què es dediquen? Doncs a fumar, a beure, a jugar cartes, a intentar lligar-se a la noia del cafè de baix, i escriuen i es llegeixen poemes i parrafades pseudofilosòfiques, bueno, i el grup es diu El Caos, si els ho podeu imaginar, no? El Caos, eh? I bromes eròtiques i, bueno, i bromes sobre les prostitutes que a vegades deuen anar-hi junts o coses així. Tot això en el Codent Gris no hi és, perquè no li interessa, clar. Ell vol donar la imatge d'aquest jove tímid, que vol ser escriptor, que va a l'Ateneu, etcètera. No? Que vol far de Sant Sebastià a mirar el mar, eh? Sí, i no mirar les noies. De... Exacte. Sí. Sí, sí. No, vaig, ara que dius això del far de Sant Sebastià, com que en Plan parlava, doncs em vaig dedicar a estudiar una mica, i ja estava prou estudiat, la família del farer o del faroner, no sé com s'ha de dir, faroner de Sant Sebastià, que eren d'origen menorquí. I que clar, resulta que teníem cartes de les filles del faroner quan ja són grans, i expliquen les corredisses que feien amb en Josep Pla de 16 o 17 anys amb aquestes nenes o noietes, i els berenars que feien, les borratxeres que agafaven tots plegats, i però tot això en el Quadern Gris no li interessa donar aquesta imatge. M'interessa donar la imatge del jove escriptor conscient, no? Que prova de descriure el mar, sí. Exacte. Sí, un altre tema interessantíssim que surt de la biografia, cap al final, és el tema del Premi d'Honor, no? Sí. I potser també podríem parlar una mica d'això. La meva pregunta també, ingènua, insisteixo, sí, sí, ingènua, sí, sí. No, no, però ho dic de debò, perquè també per mi ingènua és un elogi, o sigui, que em faig un elogi mateix. Què hauria aportat el Premi d'Honor al senyor Josep Pla i a l'escriptor Josep Pla? Vull dir, si ja ets Pla, no? Per què vols un Premi d'Honor? És com quan a Tolstoi el van nominar pel Nobel. És que si ja ets Tolstoi, sí, per què vols el Nobel? Sí. M'explico. Sí, sí, perfectament. El que passa que em sembla que en el cas de Pla el que hauria significat és una victòria sobre una part molt recalcitrant dels seus contemporanis ficats en el mateix món de la cultura catalana, que se'l miraven de molt mal ull per raons que no tenien res a veure amb la literatura. I aquí la cosa està en, vull dir que aquest premi, de fet en Xavier ja ho explica molt ben explicat, és un premi que està concebut amb la idea de no donar-lo a Josep Pla. Per tant, va passar el que va passar, el que havia de passar, des del començament. Vull dir que si l'haguessin donat a Josep Pla, haurien contravingut la seva raó de ser. És una cosa molt... Però això també ha suscitat una colla de coses boniques, que són, no sé, la resposta d'en Corominas, quan li donen el premi, diu que ja s'ha mort en Pla, ja de durar amb ell abans que a mi, no? També ha suscitat una frase que no puc estar-me de dir també perquè la reprodueixo, de Mercè Rodoreda i Joan Sales, sí, no? Perquè clar, jo ressegueixo tota la polèmica, no? Que és, com diu en Jordi, crec que ja quan van fer les bases del premi ja era perquè no ho pogués guanyar en Pla, perquè no es prenyava la qualitat literària, sinó la honorabilitat, que és un concepte que no sé si és moral, ètic... Però amb la literatura té poc a veure. La literatura no té res a veure, perquè coneixem molts escriptors amorals i immorals, i a vegades són els millors. Sí. Val? Però jo ressegueixo tota la polèmica, no? Òmnium cultural... En Josep Benet, en Joan Triadú, és el més anti-Pla, sempre la defensa que fa en Joan Fuster d'en Pla, la defensa que fa l'Ernest Lluc, la defensa que fa en Castellet, tot això té un interès o no té un interès, no? Per mi sí que té interès, perquè penso que li havien d'haver donat, no? I hauria estat una reconciliació del catalanisme després de l'any 39, no? I hauria estat un gran moment d'unitat catalana que no va poder ser, malauradament, i que encara ara paguem en alguns aspectes.
Però hi ha un moment que la Rodoreda, Mercè Rodoreda, escriptora indiscutiblement republicana, que va estar a l'exili i antifeixista, i Joan Sales, exsoldat de l'exèrcit de la República i per tant no de gent procliu en Amplà, que en la Rodoreda i en Sales, em sembla que és l'any 79, 1979, estan esparverats contra, veient les crítiques contra Amplà, i diuen: a veure si resultarà que en aquest país només hi va haver un franquista que es deia Josep Pla i Casadevall i que no n'hi havia cap més. Diu, perquè clar, i la Rodoreda diu, jo veig que Catalunya està plena de franquistes, eh? Diu, fins i tot entre els membres d'Òmnium. Diu, aviam si resultarà que només hi ha un franquista a Catalunya, només hi va haver un traïdor, només hi va haver un botifler, un de sol. És una mica estrany, no? O és que és el buc expiatori de tota una societat, no? I clar, aquí és on em sembla que la discussió del premi pren una altra envergadura, quan tu veus dos escriptors republicans que s'esperveren de veure que, ho diu la Rodoreda, diu, en pla no té ningú al darrere, només té els lectors, no té cap partit, no té cap capelleta, però només té els lectors, però en tenia més que ningú, I una vegada, fa uns 15 anys, a mi des d'Òmnium Cultural em van demanar de fer un acte, d'organitzar un acte com de desgreuge amb en Josep Maria Castellet, i em sembla que es deia Jordi Porta, el president, sí. I va haver, no sé, 500 persones a Òmnium Cultural a Barcelona, i va ser interessantíssim veure la gent, els socis d'Òmnium, tothom dient, ja era hora que Òmnium Cultural homenatgés a Josep Pla. I te n'adonaves que en realitat la major part de lectors de Pla, o molts lectors de Pla, pertanyien a Òmnium i al catalanisme moderat o convergent o bullista, molts. Jo el que critico, i això sempre que puc ho dic perquè em sembla que és criticable, la persona que va redactar les bases del premi va guanyar el premi. Sí. I tots els membres del jurat del premi que van dir que no el donaven en Amplà van guanyar el premi. Sí, tots. Bueno, tots. Sense per tant, excepció. En fi, ens això... posem de la banda de la literatura, no del premi, no? Perdoneu, això m'ha fet pensar en una anècdota de la història soviètica, que hi havia una institució que era un guardó, que era la medalla Lenin, i un dia li van donar la medalla Lenin a la medalla Lenin. És boníssim. Ho trobo fantàstic. Sí, fantàstic, sí. Sí, hauríem de donar el premi d'honor al premi d'honor. Sí. Doncs no sé si voleu afegir alguna cosa més o si obrim el torn de preguntes, com ho voleu fer? Sí, perfecte. Moltes gràcies, Xènia. A vosaltres. Endavant. Per al·lusions i per agraïment, perquè no saps l'emoció que fa amb una docent tenir un alumne tan bueno, que tu has fet un camí fantàstic, que no hi tinc res a veure, perquè, i només et volia donar les gràcies per l'al·lusió. I després és veritat que jo sempre llegeixo una mica amb mala intenció, i això del sacrifici a la raó és el que penso, és que a sota hi ha un sentimental que llima les coses que potser no li quedarien bé. I després això del Premi d'Honor realment és ridícul, perquè si hi ha una cosa que constitueix el país, una d'elles és Pla. Que diguin el que vulguin, Pla és el monument a Catalunya, perquè és el país, és ell. O sigui que jo ho dic convençuda. Bueno, moltes gràcies per aquesta biografia, i ja tinc moltes ganes de llegir-la, tot i que és molt grossa, i per la teva al·lusió també, sí, que personalment m'ha emocionat molt. Gràcies, Dolors. La Dolors Oller va publicar aquest article fa molts anys comentant un fragment d'un llibre de Pla que jo també comento, que us explico molt ràpidament, no? perquè veiem que en Pla, ostres, és apassionant i és interessantíssim sempre, és perquè està ple de vida, no? Clar, hi ha un moment que fa un viatge a Kuwait, que és un viatge
que no acabem d'entendre, no? Sí. Sembla que el faci per deixar de fumar. Sí. Sí, perquè se'n va amb un petroler que teòricament no hauria de poder fumar, que després fuma. Que després... Què fa, què fa l'escriptor més important de la literatura catalana en un petrolier a Egipte i travessant l'estret i anant a Kuwait, en un petrolier on ja li han dit que no es pot fumar, però bueno, que ell sí, que ell sí. Ell en un camarot, que fumi el que vulgui, i que no coneix a ningú, només va de tant en tant a parlar amb el capità perquè vol saber les instruccions de les entrades i sortides del vaixell en els ports, va estar va a Port Said, no? va a Kuwait, si està un mes i mig, va, perquè el petrolier va molt lent, i hi ha unes descripcions molt interessants del desert i de dels paisatges, per dir-ho així, que veu, que clar, que no estem acostumats a llegir-les, no? I a Kuwait, que passa tot un dia sol i està en el mercat, veu un noi jove, molt sensual i molt atractiu, i fa una descripció molt bonica, molt sensorial, de la bellesa física d'aquest noi. No? Simplement és això, és tot de cop. És com si es deixés anar i et construeix aquella mena de no sé, sembla del Caravaggio, un noiet així... Sí, entre el Caravaggio i Pasolini. I Pasolini, una mica sí, Pasolini sí. També, no? Però això està en un context en què Pla parla de Rimbaud, perquè tot de cop se'n recorda que Rimbaud deixa la poesia i se'n va fer a traficar més o menys amb esclaus o amb mercaderies... I comença a pensar en Rimbaud, i clar, en Rimbaud, la sexualitat de Rimbaud, la sensualitat de Rimbaud, i després tot de cop ho lliga amb Mort a Venècia, i amb Tadzio, i l'Aschenbach enamorat d'en Tadzio, i després, però tot és allà mateix, i parla de Cavafis, no? Parla de Cavafis, que diu que li agrada tant, que està llegint una traducció de Riba amb uns dibuixos horribles d'en Subiracs, diu, com sempre ell profita per... I per tant, tot de cop tens Cavafis, Thomas Mann, Rimbaud, el noiet de Kuwait, i Pla que els uneix tot, i que construeix una mena de quadre, no? d'una bellesa que per això la Dolors deia, com és que no ha cultivat més, o una mica més, aquesta mena, aquest to líric, aquest to sensual a la seva literatura, no? I per tant, gràcies Dolors, perquè ets l'origen d'aquest capítol. Sí. Gràcies, Xavier, per la biografia. I jo volia, quan la repassava, l'hem comentat així, m'agradaria que comentessis, convidar-te a desenvolupar un parell de qüestions que crec que són les que t'han sorprès més, o que d'alguna manera hem comentat moltes vegades, que ho has dit abans, la família, crec que al públic li pot interessar aquest afecte, aquesta estimació, aquesta imatge tan sorprenent de Pla escriptor en relació amb la seva família. I ho comentaves ahir amb la roda de premsa mitjans també, el fet de donar veu a persones a qui Pla no ha donat veu. I crec que són dos aspectes que són molt interessants, que són realment molt nous i que et deixen amb una imatge de Pla realment que et fa venir moltes ganes de saber-ne molt, i a més a més que traspassen tota la biografia. Val, si m'allargo massa em talleu. Sí. Un dels millors regals que he tingut aquests anys és el dia que el senyor Frankel em va dir, si vols hi ha les cartes amb el seu pare. Clar, vaig pensar, quin tresor per un biògraf poder llegir les cartes del biografiat amb el seu pare, no? I que jo ingenuament li vaig dir, ah, es conserven, i ell es va posar a riure, no? Perquè jo encara no havia vist que un dels trets característics de la família Pla Casadevall no només és que en Pla era grafòmen, sinó que tots eren grafòmens, tots tenien la grafomania, és a dir, tots escrivien molt, s'escrivien cartes
I a més com que en Pla viatjava molt, doncs encara, clar, o sigui, des de París el primer que fa és enviar una postal a la mama, a la mamà, una postal al papà, que hi és, que hi és aquí, sí. Unes cartes a les germanes, una carta al germà, una carta a la tia Elvira, l'altra carta a no sé què, i tots ells li contestaven. I per tant, tots escriuen i s'escriuen, i, sisplau, i ho guarden, i ho guarden. És a dir, que és molt interessant perquè podries reconstituir la història d'una família catalana de principis de segle XX aquí a Palafrugell a partir d'aquestes correspondències creuades, no? S'escriuen molt, i realment a mi em va sobtar, i n'hem parlat amb en Francesc també i amb en Jordi, no? Que Pla és un home molt més familiar del que semblava. És a dir, evidentment que s'estima els seus pares i s'estima els seus germans i s'estima els seus nebots, no? però que li preocupen, li ocupen, se n'ocupa constantment. Sempre s'escriuen en català. Només en alguns moments la mare de Pla escriu en castellà, i generalment de gran, no sé exactament per què. Però hi ha alguna carta del 39 que també que és en també, castellà. Sí. I ja el que sí que ens va sorprendre molt a tots, perquè crec que ho vam compartir, és que en Pla tracta de tu en els seus pares. Això és un fet totalment insòlid. En Pla escriu en el seu pare i el tracta de tu, en segona persona. I amb la mama, amb la mamà també. Cosa que, vaja, estic segur que tots reconeixereu que, evidentment, fins fa relativament poc, en els pares se'ls tractava de vostè o de vos, depenent de cada família, depenent de la vida interna de la família, però a Catalunya en els pares se'ls tractava o de vostè o de vos. Jo això ho he preguntat amb gent encara més sàvia que en Jordi Cornudella, n'he parlat amb l'Albert Rossí, amb gent que han treballat sobre la llengua, i és un fet molt sorprenent. És un fet d'una modernitat i d'una obertura d'aquesta família inesperada, per mi inesperada. I que si ho subratllo és perquè em sembla que en Pla ens va donar una imatge dels seus pares que no era ben bé la real. No vull dir que aquí hi hagi la real, però aquí ens acostem una mica més a la real. És una família, vaja, i parlo de la vostra família, ja em rectificareu, no? Però una família que són tradicionals però són moderns. Sí, sí. O sigui, el fill gran, en Josep Pla, no? Doncs volta per tot el món, no? I se l'acampa per aquí, per allà, i amb en Jordi sempre riem, no? I a cada ciutat té una nòvia. Sí. Cada ciutat té una nòvia, de seguida, al cap de 15 dies. Sempre, clar, mira, a Gènova he conegut a la Roseta, i en Pla, com sempre, diu, bé, és la filla del quiosquer, diu, va molt bé, així es puc llegir la premsa cada dia, gratis, eh? Però això és l'estratègia seva de trencar una mica el fet que ell té una nòvia al cap de 15 dies. Però, i al cap d'un mes, la nòvia ja diu, bueno, la nòvia diu que vagi al mas, diu, no, jo estic, sóc a Gènova treballant, eh? Llavors la Roseta va al mas, no? I l'acullen en el mas, i tota la família accepten amb certa naturalitat o normalitat, pel que veiem, que la Roseta, doncs, és allà, i en Pla no. I que després és una història, perquè clar, aquesta biografia està plena de petites novel·les. I tant, eh? La Roseta, que és una noia del port de Gènova, doncs resulta que arriba plena de polls i porta una plaga de polls al cap, eh? I al final li han de rapar els cabells, i després la família la porten a Flaçà i que agafi el tren cap a Gènova i ja per, eh? Però clar, estem parlant de l'any 1922, aquesta Roseta amunt i avall, però en Pla mentrestant està treballant a Gènova o se n'ha anat a Florència, i això ho fa diverses vegades. I tant, enviar la nòvia al mar sense que la conegui ningú. El pare. Però bueno, contestant ara el que deia en Francesc, i que molta gent em deia, parlaràs de les dones, parlarem de les dones, si és
si val la pena parlar-ne i si és interessant, però sobretot és interessant perquè, com dèiem abans, en Pla no en parla mai en la seva obra. De fet, en Pla diu, jo, bueno, li diuen en Soler Serrano, no? En l'entrevista famosa de Televisió Espanyola, li diu, jo no m'he enamorado nunca, diu, bueno, de un paisaje, o de una hierba, que dius, home, digues una flor, no? Perquè una hierba... I com veureu, doncs, és un home molt enamoradís, s'enamora constantment, no de la primera que passa, però la primera guapa que passa, sí. I és un home que té molt d'èxit amb les dones i amb alguns homes, també. Hi ha homes que s'enamoren d'ell. Alexandra Plana s'enamora d'en Josep Pla. No? I una mica, jo el que volia fer entendre al lector és que l'objectiu de parlar de les dones és sobretot perquè aquestes persones, tractades amb el màxim respecte, que tinguin veu, elles que tinguin veu. Perquè si no, la veu d'en Pla és tan potent, tan autoritària, tan... quan en Pla parla sembla que el món s'hagi de quadrar els seus pensaments, no? Que em semblava que era interessant fer aparèixer aquestes relacions sentimentals i donar-los veu, que poguessin parlar, que poguessin veure què deien elles d'en Pla. Que ja us dic des d'ara que totes l'adoren, l'adoren. És una adoració, eh? És una adoració. Una adoració, però, que queda sovint enterbolida per un aspecte que també surt al llibre, que és l'alcohol. És l'alcohol, és a dir, l'alcoholisme. Jo crec que en Pla, no sé si li va fer mal, però sí que va fer mal a les persones amb les quals es relacionava o amb les seves parelles sentimentals. Totes li diuen, has de parar de beure, has de parar de beure, has de parar de beure. Totes li diuen. L'Adi, la primera, li diu, has de deixar de beure. Fins i tot ho dèiem ahir que rèiem, no? Hi ha un moment que l'Adi li diu a la Maria Pla, a la seva cunyada, no? Entre cometes, li diu, ostres, diu, en Josep Pla està, en Josep està molt bé, està molt bé. Diu, fa una setmana que no beu, no fuma i no pren cafè. Però jo crec que em sembla que va ser una setmana en tota la vida. Aleshores, a mi em preocupava molt com donar veu a aquestes persones, donar-los dret també a tenir la seva versió de la seva relació amb en Pla. I per sort, doncs, es conserven les cartes amb l'Adi Enberg, que jo crec que és un dels personatges més potents que apareix en aquest llibre. L'Adi Enberg és una dona intel·ligent, culta, racional, una persona que està enamorada d'en Pla i està fascinada per l'escriptor que és en Josep Pla. O sigui, ella, l'Adi Enberg, potser és la primera persona, no sé si del món, que se n'adona que en Josep Pla és un gran escriptor. Sí, a més, perdona, sí. Que l'Adi té... o sigui, reconeix la qualitat de Pla com a escriptor, no en termes de noieta catalana que ha llegit tres escriptors catalans, sinó en termes de persona que coneix la gran literatura del món, diguem. Sí, l'Adi Enberg li fa llegir l'Ulisses de Joyce, i l'Adi Enberg li fa llegir Heine, i Borrow, George Borrow, i Goethe, i li fa llegir els grans autors. Li fa llegir, perquè crec que és així. És l'única relació d'igual a igual, intel·lectualment d'igual a igual, entre en Pla i l'Adi. Per tant, haver pogut tenir accés a les cartes de l'Adi Enberg a Josep Pla ha estat interessantíssim. Les cartes d'en Pla a l'Adi Enberg malauradament no es conserven, perquè l'Adi Enberg no les va conservar, o ens diuen que no les va conservar. I això mateix a l'Adi Enberg, doncs, he pogut donar veu a totes les dones d'en Pla. Fins i tot a una, que primer estava molt frustrat jo, que és la Consuelo Robles de Cadaqués, que recordeu que és aquella... bueno, que la Consuelo era semianalfabeta, vaja, és que no sabia llegir, no sabia escriure, i jo pensava, com ho puc fer per donar-li veu, no? I clar, vaig tenir una xamba d'aquestes irrepetibles. A mi un dia em va trucar una senyora que es deia Maria Mercè Sánchez, i que doncs ja es va morir fa molts anys, però la recordo aquí, no? Que em va dir, mira, diu, t'estranyarà molt el que et diré, però diu, jo tinc una casa que d'aquest, al carrer del Call, veïna de la casa on, de la casa d'en Josep Pla, i on havia viscut la Consuelo molts anys. I jo vaig dir, ah, bueno, molt bé, molt bé, molt bé. Diu, bueno, no, però
Diu, és que et vull explicar una cosa. Dic, quina? Diu, jo l'any 74 vaig gravar una entrevista amb la Consuelo i la Consuelo em va explicar tota la seva relació amb en Pla. Vaig dir, ostres, que interessant. Diu, vine a casa i em va donar dues cintes d'aquestes dels anys 70 i vaig poder sentir la veu de la Consuelo. I clar, així el capítol de la Consuelo realment és el que la Consuelo té més veu, perquè és la transcripció que he fet de la entrevista, que és molt divertida perquè la Consuelo parla amb un català doncs gitano, castellanismes, algun cadaquesismes, i a més és molt expressiva i molt divertida, i així com a mínim, bueno, penso que hem fet, li hem donat també una dignitat de dir, bueno, també té la seva pròpia veu i diu algunes coses que són divertides sobre en Pla. Evidentment la Consuelo no té res a veure amb l'Adi Enberg, i és una relació totalment diferent, però era interessantíssim poder donar veu a aquestes persones que, a les quals Pla no els hi va donar veu, no? De fet, els hi va negar la veu. Exacte, sí, els hi va negar la veu. I té molta gràcia que, vaja, gràcia, en el meu cap almenys, que hi ha un moment en una carta de l'Adi, que és l'única vegada que veiem una llàgrima caient, sí, dels ulls d'en Pla, sí, que és, de fet, a mi em fa pensar en una llàgrima furtiva. Furtiva, sí, sí. Sí, una furtiva llàgrima. Sí, ho explico un moment perquè és... És a dir, en Pla i l'Adi estan junts des de 1925 fins a 1939. Però bé, estan junts i estan separats. Són una parella moderna que una pot estar a Londres, l'altra és a Barcelona, ara viuen uns mesos a París. Són una parella moderna, estan junts però no viuen junts moltes vegades. Per això hi ha cartes, no? I se separen, o sempre hem dit, se separen el setembre del 39. Se separen perquè viuen a Fornells, aquí a Fornells de Begú. Bueno, i l'Adi se'n va viure a Begú. Se separen 4 quilòmetres, no? I a més es veu a les cartes que ara en Josep hi ha anat a dinar, ara a casa de l'Adi, a Begú, ara m'has de deixar els llibres francesos... Que... I va amb la mare i amb la germana. Sí, i la mare i la germana també van a dinar amb l'Adi, i dius, home, però quina separació una mica estranya, no? I després tot de cop li diuen a en Carles Santís, bé, potser ens anirem a Noruega uns mesos, que dius, veiem, us heu separat o no us heu separat? Després, com que esclata la Segona Guerra Mundial, no poden anar a Noruega, però sí que l'Adi passarà potser 2 o 3 anys a Suècia. Durant la Guerra Mundial, crec que va a Suècia a veure la seva mare, i com que hi ha la guerra, llavors no pot tornar. I llavors hi ha un moment que torna. I jo crec que en Pla la va esperar al port. I és quan hi ha aquesta carta que l'Adi Enberg, ara no seré capaç de reproduir-la, però l'Adi Enberg li diu, les llàgrimes que et van caure quan em vas veure valen tota la nostra relació, i valen més que tots els poemes de Rilke i d'Edgar Allan Poe i no sé quin tercer autor diu que he llegit. Diu, tots els poemes d'amor que he llegit valen menys que la llàgrima que et va caure, la llàgrima furtiva, quan em vas veure i em vas venir a buscar el cor. Bueno, aquest és el cor furtiu, una mica. No sé si ens hem allargat o... Antoni... Doncs... Tanques tu? Ho deixarem aquí. No hem desvetllat totes les qüestions que podrien sortir, perquè en Xavier s'ha dedicat a escriure unes 500 pàgines i com a mínim que es puguin sentir, però hi hauria molts altres temes que podríem comentar, i que si voleu també podríem comentar amb una copa de cava que tenim aquí fora per poder brindar tots per l'esdeveniment. Gràcies Edicions Destino, gràcies Jordi, gràcies Xènia. Gràcies a tots vosaltres i gràcies, Xavier, per la feina feta. Gràcies a tu.